L'Energy Hub Lab és un projecte impulsat per la Paeria de Balaguer que aposta per la transició energètica per transformar el model econòmic de les comarques de Ponent. Mitjançant la col·laboració entre el teixit econòmic, administracions i acadèmia, promovem la innovació i la generació de valor en eficiència energètica i energies renovables. Potenciem les nostres empreses per tal que siguin capdavanteres en aquest àmbit. Empoderem el món local posant en valor els recursos i capacitats del territori. Afavorim la creació de models de negoci i noves cadenes de valor. És un projecte obert a tothom, especialment a professionals, empreses, grups de recerca i administracions locals. Si vols sumar-te a la transició energètica, vine al CEI Balaguer i t'ajudarem. Tens una idea de negoci relacionada amb aquest àmbit? T'oferim assessorament i posem a la teva disposició l'espai físic del CEI. Aquí podràs desenvolupar el teu projecte i establir sinergies amb altres professionals i emprenedors. Informa-te'n. Estem molt a prop teu. També ens trobaràs a les nostres xarxes socials.